Explicarem la lliçó número 7 de l'assignatura Introducció a la farmàcia galènica corresponent al curs acadèmic 2011-2012. La podem dividir en dues parts. En primer lloc, explicarem el concepte de dosi i veurem també conceptes relacionats com és la posologia i els règims posològics. A continuació, veurem els conceptes d'eficàcia, seguretat i estabilitat de medicaments. Començarem, doncs, parlant de dosificació i posologia. Per cada principi actiu coneixem la resposta farmacològica que es pot obtenir en funció dels nivells plasmàtics i això ens permet conèixer quina és la concentració eficaç i la concentració tòxica. Aquí, si us en recordeu de la lliçó número 6, podem definir la concentració màxima i el temps que es tarda en assolir aquesta concentració màxima, que definíem com a Tmax. També definim l'àrea sota la corba, que és la quantitat total de fàrmac que arriba al torrent sanguini, i recordem l'altre paràmetre que vam veure a la lliçó número 6, que era la semivida plasmàtica. Es defineix com T sub 1 mig i és el temps que tarda en eliminar-se el fàrmac a la meitat a partir d'haver assolit la concentració màxima. Aleshores, definim aquestes dues concentracions, la mínima eficaç per sota de la qual no hi ha efecte terapèutic i la mínima de toxicitat per sobre de la qual estaríem amb efectes tòxics d'aquest medicament. D'aquest espai que hi ha entre, aquest marge de concentracions que tenim entre la concentració mínima eficaç i la concentració mínima de toxicitat, en diem marge terapèutic. La durada de l'efecte serà, en aquest cas, entre pràcticament la mitja hora i les 4 hores i mitja, és el temps durant el qual els nivells plasmàtics del fàrmac estan compresos dins aquest marge terapèutic. Bé, vam veure també que la biodisponibilitat podia variar en funció de la via d'administració del medicament. En aquest gràfic veiem la corba plasmàtica corresponent a una administració intravenosa d'un fàrmac determinat. Començaríem amb una màxima concentració per acabar amb una concentració pràcticament de zero. Tenim una via intramuscular. Recordeu que l'aparició del màxim pic de concentració era una mica més lent, tot i que tampoc hi havia absorció per aquesta via. La via oral, observem un retard en l'aparició dels nivells plasmàtics del fàrmac degut al temps que tarda el medicament des de la seva ingesta fins que pot ser absorbit i passar al torrent sanguini. I finalment la via rectal, que tenim una biodisponibilitat més baixa perquè recordeu que era una absorció erràtica i algunes vegades pot donar més o menys concentració. A partir d'aquestes corbes identifiquem la concentració màxima i el temps màxim, el temps que es tarda en assolir aquesta concentració màxima. Bé, doncs aleshores, nosaltres quan anem a formular un medicament ens fem dues preguntes. En primer lloc, quant principi actiu hem de posar i cada quant s'haurà de donar aquesta unitat o aquesta quantitat de principi actiu. A la pregunta quant principi actiu necessitem, la resposta és la dosi, això seria la dosi de fàrmac que posarem en el nostre medicament, i cada quant és la posologia. Això ho determinem a partir de la corba plasmàtica i només així, coneixent la concentració mínima eficaç, la concentració màxima de toxicitat i la corba plasmàtica del nostre fàrmac per la via d'administració determinada, podrem determinar quina dosi de fàrmac necessitem i quina posologia haurem de definir. Bé, relacionat amb la dosi, en funció de la dosi que posem en el nostre medicament, amb una mateixa forma farmacèutica, tindrem diferents nivells plasmàtics. Aquest gràfic representa les corbes de nivell, o sigui, les concentracions plasmàtiques de fàrmac des d'una mateixa forma farmacèutica però amb dosis diferents. Veieu? La corba blava tindria una dosi molt baixa, una dosi tan baixa que no arribaríem a tenir fàrmac dins el marge terapèutic. La corba groga
sí que està dintre el marge terapèutic, i la corba verda no seria una bona dosi perquè estem arribant a concentracions tòxiques. De tota manera, si us hi fixeu, la corba groga, la durada de l'efecte és molt curta. Potser s'hauria de pensar en una dosi intermitja entre la groga i la verda. Bé, aleshores hem dit que la posologia o el règim d'administració posològic determina cada quan s'ha de prendre cada dosi de medicament. Quan estem en règims de dosis múltiples, que anem administrant diferents dosis de medicament, el que passa és que tenim un efecte d'acumulació a la sang. Si veieu, després de la primera administració s'arriba a uns nivells molt baixos, però quan encara no s'ha arribat a zero, diguéssim, de concentració plasmàtica, estem administrant la següent dosi. La concentració màxima que assolim és més elevada que l'anterior, la tercera dosi també arribem a una concentració màxima més elevada per efecte d'aquesta acumulació. De tota manera, arriba un moment, després de X dosis administrades, en què s'arriba al que se'n diu estat d'equilibri estacionari. Les sigles en castellà i en català són EEE i en anglès són SS, que prové de Steady State. Aleshores, dins aquest estat d'equilibri estacionari, la concentració màxima i mínima no fluctuen més, és a dir, queden sempre iguals i anirem administrant les dosis amb total seguretat perquè sabem que ja no hi haurà més fluctuacions a menys que variïn les condicions individuals del pacient. Aleshores, d'aquesta concentració màxima que s'assoleix dins l'estat d'equilibri estacionari es representa amb les sigles CSS max. És la concentració màxima a l'estat d'equilibri estacionari. Bé, aleshores, la importància de l'adequació de l'interval posològic la tenim representada en aquest gràfic. Això seria una representació logarítmica de la concentració plasmàtica, però si veieu la gràfica en color blau, que correspon amb un interval de 12 hores entre cada presa de medicament, aconseguim tenir l'estat d'equilibri estacionari dintre del marge terapèutic. Si disminuïm aquest interval posològic a 8 hores, hi haurà una major acumulació de fàrmac i quan aconseguim arribar a l'estat d'equilibri estacionari estarem en nivells tòxics del fàrmac. Per tant, no seria un bon règim de dosificació en aquest cas. I ara entrarem en l'apartat d'eficàcia, seguretat i estabilitat dels medicaments. Si recordeu, de la primera lliçó del curs vam dir que un medicament es definia com a tal si era segur, estable i eficaç. Ara anirem a veure aquests tres conceptes, què volen dir exactament i a què es refereixen. Començarem amb el concepte d'eficàcia. Nosaltres podem dir que l'eficàcia és la mesura de l'efecte que produeix el medicament i la seva adequació al tractament terapèutic. Què vol dir això? Que un medicament és eficaç únicament si produeix l'efecte esperat. Si produeix un efecte que no està dins dels usos d'administració d'aquest medicament, no considerem que és un medicament eficaç. Si jo prenc un antiinflamatori, perquè es consideri que és un antiinflamatori eficaç, ha de fer una acció antiinflamatòria. El fet que faci una acció analgèsica no valida l'eficàcia d'aquest medicament. Aleshores, hem d'assolir concentracions plasmàtiques sempre dins el marge terapèutic en un temps adequat. Si arribem a concentracions plasmàtiques dins el marge terapèutic amb un temps molt perllongat, tampoc el considerarem un medicament eficaç. Bé, aleshores aquesta eficàcia del medicament per quins factors està determinada? O sigui, què condiciona l'eficàcia d'aquest medicament? En primer lloc, com hem vist, la dosi de principi actiu administrada. Si infradosifiquem un medicament, no serà un medicament eficaç. Després tenim la qualitat i les propietats del principi actiu. D'una banda tenim la puresa, és molt important que la puresa sigui sempre la mateixa. D'una banda perquè hem de poder garantir que hi ha la dosi mínima necessària de principi actiu i d'altra banda perquè el fet de no ser suficientment pur podria provocar la presència d'impureses que donessin efectes de toxicitat.
Un altre paràmetre molt important, sobretot en el principi actiu, és la granulometria, el que és el mateix la distribució de tamanys de partícula. El fet de variar la mida de partícula del principi actiu ens varia la biodisponibilitat del medicament. Què vol dir? Quan nosaltres tenim tamanys de partícula molt petits, augmenta la superfície específica i, per tant, augmentarà la velocitat de dissolució, que no és la solubilitat. Només augmenta la velocitat de dissolució. Quan un medicament, per exemple, estem parlant d'una via oral, nosaltres l'ingerim, es disgrega, s'allibera el principi actiu i es dissol. Si es dissol molt a poc, hi haurà un retard, o sigui, l'absorció serà molt lenta i, per tant, el fàrmac anirà passant molt a poc al torrent sanguini. I tindrem unes corbes que tindran una concentració més baixa. Si, pel contrari, aquesta mida de partícula és molt petita, o sigui, la disminuïm, augmentarà la velocitat de dissolució i, per tant, hi haurà més fàrmac preparat per ser absorbit en el lloc d'absorció. Per tant, aquesta absorció serà més ràpida. Això què vol dir? Que tindrem una biodisponibilitat amb temps més elevada. Per tant, si es canvia el proveïdor o les característiques del principi actiu, s'ha de reformular moltes vegades el medicament. El mateix passa amb els excipients, és a dir, han de ser de qualitat, han de tenir unes propietats determinades, que vol dir que la puresa pels mateixos motius ha de ser elevada, la reologia ha de ser constant, és a dir, si variem les característiques d'alguns dels excipients, s'haurà de tornar a controlar tots els paràmetres de l'elaboració d'aquest medicament. I també és molt important la humitat que estigui associada, la humitat residual que tinguin aquests excipients. Un altre factor que ens influeix molt l'eficàcia del medicament és la tecnologia que utilitzem per elaborar un medicament. La divisió de sòlids, com ja hem comentat, és molt important i després també té molts efectes als paràmetres de compressió. Amb això em refereixo a la pressió aplicada al comprimit. Si els comprimits es fan massa durs, estem variant la disgregació. Per tant, si es disgreguen lentament, també estaríem disminuint la biodisponibilitat en velocitat. D'altra banda, és fonamental l'adequació de la forma farmacèutica perquè el principi actiu arribi al lloc d'absorció amb la quantitat adequada i en un temps determinat. És a dir, hi ha medicaments que no es podran formular amb una forma farmacèutica concreta. Un exemple que hem posat repetidament a classe és, per exemple, medicaments de marge terapèutic estret administrats per via rectal, que és una via d'absorció erràtica. Això, com que no podem tenir un control absolut dels nivells plasmàtics, no seria una via adequada. D'altra banda, és molt important l'adequació i la qualitat del material de condicionament. És a dir, per exemple, un medicament que sigui fotosensible ha d'estar envasat en unes condicions determinades. Si és sòlid, doncs amb blísters d'alumini que siguin totalment opacs, si és líquid, doncs amb flascons de vidre topaci, etc. És molt important també que el material de condicionament no pugui desprendre cap mena de partícula que passi a l'interior del medicament. Per exemple, seria una pèrdua d'eficàcia i de seguretat, com veurem a continuació, que, per exemple, l'etiqueta d'un col·liri travessés l'envàs plàstic i arribés a contaminar el medicament. Doncs això són uns controls de qualitat que s'han de fer d'aquest material de condicionament per evitar que hi hagi aquests problemes posteriors. Un altre factor important és saber o preveure en quin moment s'administrarà el medicament. Per què? Perquè es condiciona la seva absorció. Ens referim al menjar. És a dir, si s'administra en dejú, l'absorció serà més ràpida i en menjar serà més lenta. Aquí el que ens està condicionant la biodisponibilitat amb velocitat. I després tota una sèrie de factors individuals, ja siguin fisiològics, bàsicament fisiològics, però bioquímics, de pes, d'edat, que són difícilment controlables des del punt de vista de la formulació del medicament. Aquí ja és
més aviat la feina de qui prescriu el tractament adequar-lo en base a la posologia. Bé, aleshores, dins d'aquests factors individuals que dèiem, els factors fisiològics tenen una gran importància i anem a veure com poden afectar la biodisponibilitat. El que més ens afecta són el buidat gàstric i la motilitat intestinal. Un augment de la velocitat del buidat gàstric ens augmenta la biodisponibilitat en el temps. Per què? Doncs perquè el buidat gàstric el que fa és regular la velocitat d'entrada del principi actiu a l'intestí. I l'intestí, degut al seu pH, és el lloc d'absorció de la majoria de fàrmacs. Recordeu que vèiem a la lliçó número 6 que l'absorció d'un fàrmac dependrà del pH del medi i del seu pK. Per què està condicionat aquest buidat gàstric? O sigui, què ens pot modificar el buidat gàstric? Bé, d'una banda, els menjars lleugers l'augmenten, mentre que els menjars greixosos el disminueixen. I una cosa que fa augmentar en gran manera el buidat gàstric són les begudes amb gas. De fet, hem explicat a la lliçó anterior i en altres ocasions que per exemple, una forma farmacèutica efervescent tindrà una biodisponibilitat en temps més elevada. Per què? Perquè el buidat gàstric provoca que arribi abans a l'intestí i que s'absorbeixi més ràpidament. D'altra banda, un augment de la motilitat intestinal ens farà disminuir la biodisponibilitat en magnitud. Per què? Doncs perquè disminuirà el temps de permanència del fàrmac en l'àrea d'absorció, l'intestí, per la majoria de fàrmacs. Aleshores, si passa molt ràpid per l'intestí, no es podrà absorbir tot i aquí sí que ens disminuirà la biodisponibilitat en magnitud. Bé, ara anem a veure el concepte de seguretat d'un medicament i ho definim com l'absència d'efectes secundaris rellevants. De fet, tots els principis actius poden ser més o menys tòxics. De fet, Paracels definia un fàrmac com un verí en funció de la dosi a la que es posés. És a dir, tota substància és un verí, només depèn de quina dosi s'administri. Doncs als principis actius passa exactament el mateix. Aleshores, nosaltres hem de trobar la dosi a la qual no són tòxics i tenen pocs efectes secundaris. Moltes vegades és impossible aconseguir una absència d'efectes secundaris, però si existeixen sí que s'ha de provar que siguin mínims. En aquests casos sempre es cerca un equilibri risc-benefici. Hi ha fàrmacs que és ben conegut que tenen uns efectes secundaris molt rellevants i molt molestos, com podrien ser tots els antitumorals, però el benefici del tractament és molt elevat. Per tant, es consideren medicaments suficientment segurs. Bé, és important conèixer l'ADME. Recordeu? Alliberació, absorció, distribució, metabolisme i eliminació del medicament. D'acord? Què li passa al medicament en l'organisme? Per què? Doncs perquè hi ha factors farmacocinètics, com poden ser el metabolisme i l'excreció del medicament, que ens podrien afavorir la presència d'acumulacions tòxiques. Perquè, bé, si no s'excreta suficientment ràpid, hi pot haver un acúmul de metabòlits que podrien no ser tòxics en principi, però sí a grans concentracions, o bé que els metabòlits, o sigui, el producte de metabolisme d'aquest fàrmac sí que fos tòxic. Aleshores, aquí sí que podem tenir problemes de toxicitat. Per tant, s'ha de tenir en compte el metabolisme i l'excreció abans de dissenyar un medicament. Bé, és importantíssim que la dosi de principi actiu a la forma farmacèutica sigui exacta i per això es realitzen controls de qualitat de principi actiu, excipients, material de condicionament i també de la forma farmacèutica. Bé, i en últim lloc, l'anàlisi del principi actiu i els excipients, la puresa i la riquesa s'ha de fer segons el que estigui descrit a la farmacopea en vigència en el país de comercialització del medicament. Bé, el tercer concepte que vèiem associat amb un medicament és l'estabilitat.
Fins ara hem vist l'eficàcia i la seguretat, que diem que són els principals objectius en el desenvolupament d'un medicament. Ara bé, perquè un medicament sigui segur i eficaç, ha de ser estable, és a dir, ha d'estar inalterat durant la seva vida útil. Per tant, diem que la relació dosi-efecte s'ha de mantenir durant tot el temps de reposició del medicament. Els medicaments són sistemes inestables i, per tant, al cap d'un cert temps deixaran de ser utilitzables. Aleshores, quan parlem d'estabilitat, és important definir quines són les causes d'inestabilitat, és a dir, com podem perdre l'estabilitat d'aquest medicament. Bé, començarem parlant de la inestabilitat química, que són, és a dir, té lloc a través de reaccions químiques. Poden ser reaccions d'oxidació, poden ser reaccions d'hidròlisi o altres reaccions químiques. Què passa? Que es degrada la part activa d'una substància medicamentosa, del fàrmac, i aleshores apareixen productes de la seva degradació, que també poden ser tòxics. Després tenim la inestabilitat física. En aquest cas, el que ens passa és que hi ha una alteració de les característiques físiques del medicament, com podria ser el punt de fusió dels excipients d'un supositori, una separació de fases en una emulsió, una disgregació més lenta, precipitació del principi actiu en una forma líquida, transformacions polimòrfiques, etc. Aleshores, això ens alteraria l'aspecte, per una banda, l'aspecte físic del medicament, i a més pot ser que no pugui fer la funció per la que està destinat. I finalment parlarem d'inestabilitat biològica. Parlem d'inestabilitat biològica quan hi ha alteracions que estan provocades pel desenvolupament microbià. I moltes vegades, un cop s'ha instaurat el desenvolupament microbià, es constitueix en el punt de partida d'alguna altra causa d'inestabilitat, com pot ser química o física. Bé, aleshores, havent deixat clar què és l'estabilitat del medicament, o sigui, quan considerem que és estable, quan és igual que era, d'acord? No tenim cap causa d'inestabilitat. Aleshores, podem pensar en definir un temps de vida, un període de validesa, un temps de reposició per aquest medicament. Aleshores, bé, no duren tota la vida els medicaments, no? I aleshores el que fem és fixar un període de validesa. Diem, aquest medicament caduca a tal data. Recordeu que la data de caducitat s'expressa amb el mes i l'any i la caducitat és l'últim dia del mes d'aquell any. Aleshores, bé, si no podem garantir la validesa, la seguretat i l'eficàcia d'un medicament durant un mínim període de temps, no té cap utilitat. Per exemple, si nosaltres tenim una forma, un medicament que és molt eficaç, que és molt segur, que va molt bé, en un medi líquid, i en aquest medi líquid té una estabilitat màxima de 2 mesos, no podem parlar que tenim un medicament estable, segur i eficaç, perquè 2 mesos és un període de curt un període de temps molt curt, per posar un exemple. Ens interessa que tingui una validesa el més perllongada possible. Aleshores, per definir aquest temps de vida, nosaltres parlem d'un paràmetre que és el temps de vida 90%, que representa com T90, i el fem servir per mesurar l'estabilitat química d'un principi actiu. El definim com el temps generalment acceptat, necessari perquè el principi actiu o la seva activitat es redueixi a un 90% del que inicialment tenia. Què vol dir? Que considerem que un medicament és útil mentre la seva activitat sigui com a mínim del 90%. D'acord? Diem que és generalment acceptat. Per què? Doncs perquè en medicaments amb marge terapèutic estret, segurament aquest no serà un T90. Estarem parlant de més proper al 100%. També és el cas dels medicaments, els productes de degradació del qual són tòxics. D'acord? Aleshores sí que estem parlant pràcticament d'una aproximació al 100%. Bé, aleshores el període de validesa que fixem per un medicament
expressa l'estabilitat física de la forma farmacèutica, física, química i microbiològica. I el definim com el període de temps durant el qual el contingut de principis actius és com a mínim del 90% de la quantitat declarada, sense modificació significativa de l'índex de toxicitat ni modificacions organolèptiques o farmacocinètiques. Això és la definició del període de validesa. Ho definim dient que és com a mínim del 90% i agafant totes les excepcions. En cap cas es permet donar un període de validesa per un medicament dintre del qual s'arribi a activitats del fàrmac inferiors al 90%. Bé, aleshores, quan nosaltres tenim un medicament que és molt estable, que té un temps de vida molt llarg, de tota manera no es dona mai un temps de validesa, un període de validesa més gran que 5 anys. Els principis actius làbils tindran molt menys temps de validesa, però el màxim acceptat i permès són 5 anys de validesa. Aleshores, hi ha una sèrie de fàrmacs que es degraden molt ràpidament i dèiem que tenen un període de validesa molt curt perquè si no, no estarien dintre d'aquest 90%. Aleshores, una pràctica que es pot fer en alguns fàrmacs és la sobredosificació, que seria l'augment de la quantitat inicial de fàrmac per sobre del valor declarat. El podem augmentar tant com vulguem? No. No es pot passar mai dels límits establerts, que són entre el 95 i el 105%. O sigui, un 5% de marge. Per què? Perquè són els límits de riquesa que marca la farmacopea del principi actiu. És a dir, nosaltres quan fem el control de qualitat amb un medicament acabat hem de verificar que el contingut de principi actiu està entre el 95 i el 105%. Dins d'aquest límit podem fer sobredosificació d'alguns fàrmacs. És a dir, un fàrmac que pugui provocar efectes tòxics, evidentment no el podrem sobredosificar. És més aviat per a fàrmacs làbils, els productes de degradació dels quals són absolutament innocus. Bé, aleshores parlarem ara dels estudis d'estabilitat. Per què fem estudis d'estabilitat i quines finalitats té? Bé, doncs en primer lloc, quan fem un estudi d'estabilitat volem conèixer en aquell moment quin és el seu grau d'estabilitat, en quin estat està. Però, d'altra banda, el que ens interessa també és poder predir l'estabilitat a llarg termini, sobretot per poder fixar aquest període de validesa. Com es fan aquests estudis? Està regulat per una directiva de la Comunitat Europea i també trobem les normes ICH, que ve de les sigles Harmonized Tripartite Guideline. Aleshores, quins tipus d'estudis d'estabilitat tenim? En primer lloc, els estudis d'estabilitat a llarg termini, que són els únics acceptats per les autoritats per justificar el període de validesa. Es realitzen en condicions reals i es veu fins quan aquest medicament és útil. Hi ha unes directrius que regulen les zones climàtiques. S'han definit una sèrie de zones climàtiques i en funció del lloc on es pensa comercialitzar el medicament s'hauran de fer adequant-se a les condicions climatològiques d'aquesta zona. D'altra banda, tenim estudis d'estabilitat accelerada. Per què? Doncs bé, parlàvem de medicaments que són estables més enllà fins i tot dels 5 anys. Aleshores, per poder comercialitzar un medicament amb un període de validesa és exagerat haver d'esperar 5 anys. Aleshores, el que es pot fer és establir un període de validesa provisional fins que es tenen els estudis a llarg termini en temps real. Dins d'aquests estudis d'estabilitat accelerada es poden fer estudis d'estrès, que són estudis de degradació forçada, i estudis davant de diferents condicions, o estudis accelerats amb increment de temperatura. Aquí es fa atenent la regla de Van Hoff de la velocitat de reacció enfront de la temperatura, i Van Hoff va definir que la majoria de les substàncies
amb un increment de 10 graus centígrads multipliquen per 2 o per 3 la velocitat de reacció. Això no és una llei, és una regla empírica, diguéssim, que és per a alguns medicaments. N'hi ha alguns que multipliquen per un factor de 5 o 6 i altres de 1,2, 1,5, d'acord? Amb la qual cosa hi ha bastanta variabilitat. I és per això que no són els estudis acceptats per les autoritats per justificar el període de validesa. Bé, parlàvem abans de les zones climàtiques, i aleshores quan es fan aquests estudis d'estabilitat a llarg termini s'ha de respectar. Què vol dir? Que si nosaltres volem comercialitzar un medicament en zones climàtiques diferents, haurem de complir tots els estudis, els estudis amb diferents lots per cada una de les condicions. Veieu que a la Unió Europea estem en zona climàtica 1 i 2, temperat i subtropical i mediterrani, i s'accepta que es facin els estudis a 25 graus i 60% d'humitat relativa per poder comercialitzar a tota la Unió Europea. Si després es vol exportar, per exemple, en un lloc de clima càlid i humit, de zona 4, doncs s'hauran també de realitzar aquests estudis a 30 graus i al 70% d'humitat relativa. I bé, això seria una imatge d'unes cambres climàtiques que es poden, cada una va graduada en unes condicions diferents i aquí es fan els estudis o sigui, es magatzemen per poder anar analitzant temporalment aquests medicaments. Fins aquí la lliçó número 7 de la introducció a la tecnologia farmacèutica. Aquesta lliçó online ha sigut una iniciativa del grup d'innovació docent Galènica i ha comptat amb el suport en tots els aspectes del grup d'innovació docent de tecnologia farmacèutica.